Festival de Sitges a veure una pel·lícula que es diu Gran Pictures a la muntanya dels invents. És una pel·lícula molt antiga, és del 1975 i es va fer amb stop motion. Teniu molta sort de ser aquí avui, espero que la disfruteu i que quan sigueu tan grans com jo sóc ara, també us en pugueu recordar. Gràcies. Era d'un inventor de bicicletes, viu davant d'una muntanya a un poble petit que li acompanyen dos animals. El competidor de bòlids va dir que qui volia competir contra ell, que competís. Hi havia el noi de bicicletes que un antic company que tenia que feia bicicletes li va robar un invent i llavors per això ja es va presentar. I com no tenia molts diners per construir el cotxe, un dels seus amics va anar a un, que era molt ric, a veure si li podia donar alguns diners per construir el cotxe. I un senyor per la nit va entrar a casa i va trencar una peça. I quan comença la carrera arrenquen tots menys el senyor dels animals, perquè com li van trencar no li funcionava, però aconsegueix arrencar el cotxe i va adelantar a tots i el senyor aquell dolent li va trencar una part del cotxe i es va parar, però un animalet d'ell ho va connectar i va córrer superràpid i va guanyar. I va guanyar una carrera que va tindre moltes dificultats i va ser... Bueno, és molt emocionant. Per què t'has recordat tant d'aquesta pel·lícula si la vas veure fa tants anys? Fa tants anys que era tan petit com vosaltres. I per què me'n recordo? Doncs jo crec que perquè em va agradar tant com he vist que us ha agradat a vosaltres. Estàveu cridant aquí sempre que avançava un cotxe a l'altre i tinc molt bon record d'això. Però sobretot jo crec que perquè és una obra d'art, és una pel·lícula feta foto a foto amb els ninotets, no està feta amb ordinadors, amb 3D i aquestes coses que es fan ara amb tants artificis, sinó és una petita obra d'art d'una preciositat i això em va impressionar molt.